documentar l'horror de les anomenades desaparicions forçoses i el drama de les famílies que lluiten per poder enterrar algun dia els seus morts és el que ha obligat el fotoperiodista Gervasio Sánchez a viatjar per 10 països de tot el món, inclòs l'estat espanyol. El dolor d'aquells que busquen desesperadament un familiar desaparegut en situacions de conflicte o sota règims tèrbols és similar a països tan diferents com Xile, Bòsnia, Cambodja o l'Iraq. Yo creo que es un dolor universal, o sea, yo no soy incapaz de ver cambios en el dolor de una madre argentina o de un padre bosnio o de una esposa peruana o un hijo salvadoreño cuando se enfrentan a la desaparición forzosa que para mí es peor que la muerte. El CCCB exhibeix des del dimarts l'exposició Desaparecidos, que és el resultat de més de 10 anys de treball del veterà fotoperiodista al voltant de la desaparició forçosa a una desena de països europeus, sud-americans i asiàtics. Les víctimes busquen els seus desapareguts i Sánchez, en un dels treballs que més l'ha marcat, copsa a llarg recorregut des dels primers processos de denúncia fins a la recuperació dels familiars, en el millor dels casos. Es un proyecto que ha penetrado durísimamente en mi vida personal, por supuesto es el proyecto en el que más involucrado me he sentido y que seguramente va a tener más impacto psicológico en mí mismo, y de hecho en el prólogo del libro ya digo que algo de mí ha desaparecido para siempre haciendo este trabajo. Per primera vegada en el panorama expositiu estatal, la mostra s'exhibirà simultàniament a tres ciutats, Barcelona, Madrid i Lleó. I és que l'estat espanyol no només és un dels països protagonistes de l'exposició, sinó aquell on, en paraules de Sánchez, la classe política no ha fet pràcticament res per facilitar la recuperació dels desapareguts durant la Guerra Civil i el franquisme. A mí me sorprende que 35 años después de la muerte del anterior dictador, la clase política española no haya tenido la valentía, las agallas de enfrentarse a este drama de los desaparecidos de la Guerra Civil Española y de la guerra con un proyecto serio que permitiera buscar a estas personas que perdieron la vida o que no saben dónde se encuentran sus restos, ¿no?